El Museu Marítim ha estat durant una setmana a l'escenari dels tallers on s'han fet 7 estructures d'embarcacions realitzades només en fusta, sense planells i construïdes per persones de 10 cultures diferents. Són el resultat de tot aquest procés que és el que més ens interessa, que és aquest treball en equip, no? Aquestes mans que treballen juntes, aquestes mirades, perquè hi ha hagut moltes llengües diferents, hi ha hagut moments en què no hem comunicat a través de llengües. Sí, la verdad que es muy buena experiencia y me ha gustado mucho y al final pues ha preparado uno a mi manera y la verdad que le ha gustado a mis compañeros. No són artistes, però estan participant en un projecte cultural. Construeixen embarcacions per demostrar que la col·laboració entre cultures dona fruits. Aquesta activitat forma part d'una iniciativa europea en què es debat si avui dia es respecten conceptes com la pau, la justícia i la preservació de la creació. La crisis de los refugiados es la antítesis de estas tres cosas. Vienen porque no hay paz, porque no hay justicia y porque gastamos demasiados recursos. Entonces, lo que estamos haciendo aquí es demostrar qué está pasando aquí en Europa. Les embarcacions s'exposaran al Museu Marítim fins a finals de novembre i després viatjaran a Alemanya.